Quan acabin la taula rodona, passarem a la cloenda i els certificats d'assistència els podreu recollir després de la cloenda. Això, degut a l'aclariment, agraïm de nou la vostra assistència i amabilitat. Donarem inici, doncs, a la taula d'experiències d'intervenció en l'àmbit de victimització. Estic envoltada de professionals del món aplicat i és també un plaer donar-los la paraula per que ho vulgui sentir. En primer lloc, a José Ramón Juárez, que és el tècnic de psicòleg de l'equip d'assessorament tècnic penal de Girona, que parlarà del programa de suport a les persones judicials de testimonis vulnerables. Gràcies per compartir amb nosaltres aquesta jornada i en primer lloc també dir-vos que jo parlaré del que és un programa que desenvolupem tots els companys dels equips tècnics d'assessorament penal i per tant no parlo en relació a la meva experiència sinó que tinc l'honor de representar aquest col·lectiu de companys que dia a dia ens trobem en aquesta situació tan apassionant i tan complexa i de vegades tan victimitzant també per nosaltres com és entrevistar a menors que han estat objecte de maltractaments o d'abusos. Com podeu veure, som diversos els programes que desenvolupem, però des de fa ja un temps, des de l'any 97, estem desenvolupant el que és un programa específic per prendre declaració a menors, víctimes i testimonis vulnerables, és a dir, aquests menors que lògicament necessiten una ajuda, una consideració especial per poder fer aquest exercici de memòria tan delicat consisteix en posar-se en un espai que no coneixen, en persones que no coneixen, com deia el doctor Finkelhorn, els menors no trien, no poden triar. Qui són els professionals que els entrevistaran? I, a més, amb la premissa que han d'explicar, han de parlar, han de relatar, han de detallar qüestions que són especialment doloroses, que poden d'alguna manera produir aquesta revictimització, aquesta reexperimentació, que per tant és el nostre deure des del principi, facilitar ja no la pretensió d'eliminar-la, sinó més aviat de disminuir-la amb totes les nostres possibilitats. Quins són els nostres objectius? Obtenir una declaració a on es pugui donar una condició emocional, adequar-nos a les característiques personals dels menors, potenciar la qualitat de la nostra exploració, si fos possible, promoure que això es pugui convertir en una nova reconstituïda, reduir l'estrès, promoure un ambient de cometes acollidor per aquesta tasca tan delicada, aconseguir, gràcies a aquestes gravacions, que el testimoni no es deteriori amb el pas del temps, facilitar per a altres psicòlegs la realització d'altres informes o contrainformes per poder valorar el testimoni i, a més, facilitar que això es faci sense haver de tornar a preguntar, sense haver de tornar a entrevistar, sense haver de tornar a fer que el menor experimenti allò que ja nosaltres hem tingut l'ocasió d'explorar i d'entrevistar. Heu vist que abans posava, per no victimitzar, hem de saber especificar què és el que anem a fer. Per no victimitzar, el que no podem fer és improvisar. Nosaltres sempre tenim el deure de realitzar un estudi detallat i acurat de tota la situació prèvia i a partir d'aquí convidar
ensenyar al menor qui som nosaltres, presentar-nos, ensenyar-li a quin lloc realitzarem l'entrevista, quin és l'espai on es desenvoluparà i explicar-li el desenvolupament de l'entrevista. Però no patim, en cap moment es parlarà dels fets, en cap moment es farà una preentrevista. Això és molt important per les susceptibilitats que de vegades pot comportar en l'àmbit judicial en el qual ens movem, oi? Una entrevista amb el tutor, actualment, una entrevista biogràfica, qui és aquest nen? El nen ens ha de conèixer nosaltres, però nosaltres també hem de conèixer el nen, lògicament, i a partir d'aquí també fer una entrevista prèvia amb els ordinadors judicials per saber quines són les seves pretensions, quines són les seves, els seus interessos, les seves expectatives, què és el que tant sí com no serà necessari poder facilitar que el menor ens expliqui. A partir d'aquí tenim el que és aquesta part, aquesta individualització. No hi ha entrevistes per tothom, són, com podeu veure, entrevistes absolutament individualitzades per cada menor, per cada cas, i si és necessari, fins i tot, preparem algun tipus de material. A partir d'aquí es fa l'entrevista, una entrevista forense, i la majoria de vegades es fan devolutives als diversos operadors jurídics i de vegades continuem amb el que sigui després no un programa ja de suport, sinó un programa d'assessorament tècnic de víctimes i així fos necessari. En l'últim pas, ja us podeu imaginar, a vegades un més segures per nosaltres, és l'assistència al judici. Per no visualitzar el que hem de fer és innovar. Aquestes alçades, sé que en països latinoamericans s'estan plantejant si la càmera GESEL, si el mirall unidireccional és o no és una bona forma d'entrevistar els menors, per la nostra experiència us podem assegurar que sí. El menor s'ha, perquè li advertim des del seu dret, que a l'altre costat hi haurà moltes persones que l'estaran observant, però ell sap que en l'espai on està amb nosaltres estarà molt més tranquil, estarà d'alguna manera sense aquests ulls que puguin estar observant, sense cap comentari, sense cap gest, sense cap soroll, sense cap tos inapropiada, que pugui d'alguna manera facilitar que seria aquest acte delicat, complicat, complex i molt dificultós. Un exercici de memòria d'allò que precisament voldries no recordar i que et demanem. Aquí podeu veure, aquesta és la càmera GESEL, el mirall, la sala amb el mirall unidireccional que tenim a les dependències a Girona. Per no victimitzar, una de les primeres qüestions, perquè mireu, això no és l'important, el que és important és la gent, el que és important són els professionals, el que és important és com fem servir aquests. I per tant, per no victimitzar, el que hem de fer és també saber preguntar sense. És una regla senzilla, jo ho denomino com la metàfora de la urna, és a dir, hem de començar amb preguntes després de la narrativa lliure del menor, preguntes obertes, preguntes encadenades, és a dir, preguntes que recollim la informació que ha estat prèviament referida per al menor, mai. La primera regla és no introduir informació que no hagi estat prèviament referida per al menor en la seva explicació, i a partir d'aquí sí que segurament hi ha una part on hem de ser prou delicats per poder preguntar d'una forma més directiva aquelles qüestions que fan referència a què són aquestes expectatives necessàries per poder resoldre el que hem anat a fer i d'alguna manera intentar que aquest ordre no ens permeti inundar-nos amb preguntes que contaminin i que dificultin després per poder donar la paraula al que el menor ens ha explicat amb dificultat. Per no victimitzar, el que hem de fer és anticipar. Per tant, no només hem de parlar del abús, del maltractament, hem de parlar d'altres coses, hem de veure si el menor té o no té una capacitat suficient per poder fer aquesta reparació, hem de saber si ho ha explicat moltes vegades abans, hem de saber moltes d'aquestes qüestions. Per tant, no victimitzar significa no fer una simple entrevista, sinó a més a més anticipar moltes de les qüestions que seran necessàries de poder tenir en compte per poder considerar aquest testimoni com a prova a
en un procés judicial on la llibertat de les persones estarà segurament en lloc. En lloc. Per no utilitzar hem de saber adaptar. No podem fer entrevistes només amb preguntes. Moltes d'aquestes adaptacions hauran de ser qüestionades. No us he posat la màxima qüestió que hi ha ara mateix. Utilitzem ninos anatòmicament sexuats, no els utilitzem doncs, sense arribar tant a una de les primeres qüestions, que és utilitzem algun material com una figura d'un nen que el tenim aquí. Aquesta és una qüestió que hem de saber adaptar-nos, hem de saber introduir-la amb molta precaució en situacions on d'alguna manera podem mantenir el nivell de no-contaminació del testimoni que estem recollint amb aquest exercici de memòria que està fent el menor amb nosaltres. Introduir dibuixos, introduir puzzles, perquè és impossible que amb menors de curta edat un símbol, hi ha alguna símbol de conversa, una símbol d'exploració verbal que ens pugui permetre arribar a on ens hem plantejat. Aquí, senzillament, xifres, i per tant, si l'any 2001 estàvem en 79 casos, l'any 2008 només en teníem 453. Per què? Perquè hi ha una sensibilitat cada vegada major per part dels òrgans judicials el que és la presa de declaració del menor, víctima o testimoni, per la confiança que molts dels professionals que estem treballant en aquest àmbit hem sabut comunicar i, per tant, aquesta possibilitat de poder intervenir. I, a més, perquè cada vegada més existeixen estudis científics que estan plantejant fins a quin punt és necessari prendre algunes d'aquestes mesures molt cauteloses, veure que existeix una qüestió que es diu sugestionabilitat i que és el gran enemic de molts dels testimonis i sense adonar-nos com que forma part intrínseca de l'estil d'entrevista que tenim i hem de ser conscients i hem d'evitar-ho naturalment. Penso que aquest és un dels programes que major exigència i major estrès desenvolupa en la tasca del propi psicòleg i que és una de les pràctiques on tant les virtuts com les pròpies carències professionals poden quedar més en evidència. D'aquí la necessitat d'aquesta formació, d'aquesta continuïtat amb actualitzacions tècniques. Per això és el que jo estic amb vosaltres en aquesta estupenda jornada i, per tant, continuar creixent i continuar aprenent. No existeixen entrevistes perfectes. No n'he fet mai cap, ni he vist mai cap. Recordatori final. L'exploració judicial o forense, tranquils, no és una exploració clínica. No tenim un marc clínic. Per tant, no ens fem preguntes que ja estan resoltes. No anem a redescobrir el medicament que fa anys. La entrevista forense ha d'estar connectada amb un sistema de valoració. No ens podem haver oblidat de... Ah, hem preguntat al menor si havia dit moltes vegades o no havia dit moltes vegades ja aquesta mateixa declaració. Ens hem oblidat de preguntar-li. No ens podem oblidar de res. La màxima protecció del menor està íntimament relacionada amb la mínima i oportuna actuació del professional. Tenim reptes, moltíssims. Hi ha tants reptes. A nivell abans, en pre, desenvolupament de programes per preparació a la família del menor. Una família que pateix, una família que també està victimitzada i una família que moltes vegades realitza actuacions amb molt bona voluntat però amb resultats molt negatius per al propi menor i per la qüestió de resoldre. Estudis de recerca que permeten conèixer i controlar l'efecte emocional que té per al menor participar en el sistema legal. Hi ha estudis de Gail Goodman que expliquen que, en contra del que pot semblar, hi ha situacions amb les quals per al menor participar d'un judici, participar d'una declaració, és beneficiós, cosa que resulta una miqueta com paradoxal, perquè és tan dur entrar en aquest sistema judicial i empresarial que sembla mentida. Hi ha situacions en les quals
El perill és que el menor no participi. Naturalment, quan s'estan fent les entrevistes, que important és fer entrevistes amb les ajudes no suggestives, en compte, això és impossible, per això hem de desenvolupar ajudes no suggestives que ens permetin especialment amb menors preescolars i disminuïts psíquics, justament la població més vulnerable amb la qual nosaltres intervenim. I com que s'ha dit també l'interès per poder tractar, per poder treballar amb aquest estrès associat a la participació intrínseca que tenen els menors en el procés judicial. No victimitzar ens obliga a pensar. Aquesta era només una qüestió que potser vostès tenien preguntes prèvies sobre com actuem i potser vostès tindran preguntes a partir d'ara amb aquesta exposició de com actuem. Per no victimitzar també penso que ens hem de qüestionar. En aquest sentit, us convido a que podeu preguntar i qüestionar qualsevol de les qüestions i de les exposicions que he compartit amb tots vosaltres. Moltíssimes gràcies. Moltes gràcies, doctor Claes. Ara donaré la paraula a Rubén Sánchez Ruiz, que és el psicòleg de l'Oficina d'Atenció a la Víctima de Delicte de Barcelona, que també és formador en matèria de violència masclista de l'Institut de Seguretat Pública de Catalunya, que ens parlarà com s'ha de fer aquesta experiència i intervenció des de l'oficina de l'Oficina. Hola, bon dia a tots i a totes. Moltíssimes gràcies per haver-me convidat. I per començar aquesta ponència express, també intentarem sintetitzar al màxim, també per respecte a les companyes, perquè tothom pugui exposar. Com a marc, jo començaria amb el protocol marc d'actuacions en casos d'abusos sexuals i altres maltractaments greus a menors que el Departament de Justícia va signar l'any 2006. Va ser impulsat pel Síndic de Greuges i regula uns principis generals d'actuació. Què està passant amb aquestes recomanacions, amb aquests principis generals d'actuació? El que estem veient el dia a dia és que no es pot quedar en una declaració de bones intencions, sinó que aquest protocol d'actuació per a professionals i per a institucions s'ha de convertir, i crec que aquest és un treball de tots i totes, en manuals de bones pràctiques. Hem de passar el detall i aconseguir aquest manual de bones pràctiques per realment aconseguir una intervenció coordinada. Una intervenció coordinada, des del meu punt de vista, significa una intervenció on tots els professionals i totes estan en un mateix nivell, estan en un mateix nivell horitzontal. El doctor Finkelho parlava aquest matí de l'empatia. No? Jo penso que l'empatia també ha de ser una empatia inter i intraprofessionals, i aleshores que tothom tingui les seves funcions específiques, especialitzades, però que hi hagi que respecte a aquesta empatia també de cara als professionals per després fer una molt bona intervenció als menors. Us llegeixo alguna de les pautes d'aquest protocol, doncs que l'atenció sigui de manera immediata i àgil, evitar la intervenció, mesurar el tema de comunicació de les situacions, assegurar la protecció, un seguiment posterior, i amb què hi destaco, subratllo un en concret. Us la llegeixo tal qual. Diu, garantir la intervenció mínima necessària evitant el maltractament institucional per la reiteració d'actuacions. Assegurar les garanties processals amb l'objectiu d'evitar reiteracions d'actuacions que puguin perjudicar els i les menors. Això, reconèixer aquest punt, és a dir, reconèixer aquesta paraula del maltractament institucional en aquests casos, jo crec que és un pas, és un primer pas, és un començar a tirar del fil per realment canviar moltes maneres del propi procés judicial i del circuit judicial i moltes maneres de treball. Per això necessitem, i està claríssim, temps i recursos. Són temps i recursos. I després que aquests recursos estiguin molt ben coordinats, tant els recursos públics com els recursos privats, associacions, recursos especialitzats. Hi ha una psicòloga que a mi m'agrada molt, que és l'Alice Miller, que podeu recomano veritablement qualsevol bibliografia d'aquesta autora, que diu una frase que a mi m'agrada, que diu no podem dissimular. No? Ella considera que el dissimular davant
maltractaments, d'agressions, fins i tot de males praxis, és una forma de domini, no? És una forma de continuar amb, amb una relació, amb unes dinàmiques, amb uns contextos a vegades diferents. Per tant, intentem, ara ja us parlo del servei, que l'oficina d'atenció a la víctima del delicte és un servei petit, és un servei més, que ofereix informació, assessorament a nivell psicològic, jurídic i social a qualsevol víctima del delicte. I aquí incloem els menors, i m'agradaria fer una puntualització, menors des de 0 a 17 anys, perquè no fa gaire que estem en un cas de 17 anys, i em vaig donar compte que no encaixava en cap dels circuits. Aleshores, aquesta puntualització cap a menors des de 0 a 17 anys. No? Aleshores, ara hauríem de començar a revisar això. Dins de les oficines, l'oficina també, bueno, a partir de l'any 2003, es constitueix com un punt de coordinació de les mesures de protecció. Penseu que existeixen molts menors que són utilitzats com a, arma, no? Com a, mecanisme de control per part de molts agressors violents, agressors masclistes, que utilitzen els seus propis fills i filles moltes vegades com a arma per seguir controlant bueno, des de la distància a la dona o la dona que s'està divorciant o que s'ha fet una denúncia o s'intenta separar. Això té relació, i us ho explico, perquè els jutges i les jutgesses disposen de mesures de protecció moltes vegades, ordres d'allunyament, suspensió de règim de visites, el tema dels punts de trobada. Aleshores, aquestes mesures que volen no, no revictimitzar i que no tornin a ser agredits aquests menors, en aquest sentit, el tema hi ha un protocol de l'oficina que intenta coordinar amb diferents institucions, sigui de Gràcia, sigui centres tutelars, siguin els centres penitenciaris, per intentar doncs, que quan hi hagi una sortida d'un agressor, doncs, no torni a victimitzar, és a dir, no hi hagi situacions de risc, minimitzar-les, intentant coordinar amb altres agents. Us deia ja la conèixer, amb el que he ressaltat abans, de garantir la mínima intervenció, perquè hi ha una frase que a mi m'agrada molt, que és la mínima intervenció, però oferir la màxima ajuda. I això no sempre és fàcil. No, no sempre és fàcil coordinar-se i veure, no, per no entrar en competència amb altres serveis o amb altres recursos, fins a on arriba cada recurs i quines són les seves funcions específiques. Què estem veient del menor en relació amb tot això? Doncs que fins ara és el menor el que s'adapta al sistema i al circuit judicial, cosa que no passa en altres països, com per exemple a Islàndia, on hi ha un centre pioner que es diu Children's House, on Suècia i Noruega ràpidament han imitat el tipus de centre i el tipus d'institució que és, amb tot el que us explicava el company de la taula, amb les exploracions judicials, el tema de la videoconferència, i tot això que aquí comencem, i encara costa, no? Hi ha com molta resistència, hi ha com molta rigidesa amb el tema de la prova judicial, no? Amb el procés penal. Aleshores, en aquest sentit, no? És a dir, tot i la molt bona intervenció a vegades dels grups de menors, de Mossos, companys de l'equitacionament tècnic penal, de fundacions, d'associacions, és a dir, tot i la bona predisposició, la implicació i la responsabilitat per evitar aquesta reiteració de declaracions de la violència traumàtica, què succeeix? Que en l'última instància es torna a citar aquest menor per l'acte de judici oral, que l'acte de judici oral és l'acte més important dins de tot el procés judicial. El doctor Finkelhorn comentava la latitud del procediment judicial i deia 1-2 anys. Jo, lamentablement, li haig de dir que 3, 4 i 5 anys. És així. Destacar ja, més, molt més a nivell pràctic, en un cas, com un exemple, un cas d'abusos sexuals, que arriba a l'oficina una mare, arriba els pares, dient que el seu fill els ha explicat una situació. L'oficina intervendrà principalment en dos moments, en aquest cas. En un moment inicial s'assessorarà a aquests pares, tutors legals, mares d'aquest menor víctima, se l'assessorarà de què és el procediment judicial, quins passos hi haurà, quines fases, quins agents intervindran, la importància del que és l'acusació particular, per exemple, que és la defensa jurídica,
no? I aquí és molt important que la titulació es pugui recollir doncs, el màxim de dades possible, directa o indirectament. És a dir, per no victimitzar, nosaltres hem de ser els primers en si podem demanar tota la informació, sigui a través d'un atestat policial, sigui a través d'un informe de serveis socials o de l'associació on està fent el tractament psicològic, doncs, si nosaltres tenim aquesta informació, evitem fins i tot victimitzar a la família del menor i al menor perquè ja tenim aquesta informació i ja podem treballar en un altre nivell. Pautes molt concretes i educatives que hem de donar a aquests pares i mares moltes vegades. Deia el company també, no? No és només la bona intenció o la bona voluntat. Nosaltres hem detectat moltes vegades que segons la reacció, segons l'impacte emocional que tenen aquests pares o aquestes mares, quan aquest menor explica la situació d'abús, aquest impacte, si no es treballa, pot cronificar aquest trauma. Cronificar encara més una situació que potser tindria una afectació X, multiplicar-la per 3, per 4 o per 5. És superimportant. Per tant, amb qui comptem? Doncs amb els serveis públics, evidentment de salut, socials i també amb fundacions i associacions privades com la Fundació Miqui Bernadet, com l'Associació Exil i d'altres recursos perquè puguin aquests menors fer tractaments psicològics individuals i tallers també ocupats per aquesta reparació, per aquesta recuperació emocional d'aquest nou. El que volem amb aquestes pautes psicoeducatives que podem donar en entrevistes als pares i mares és que siguin coterapeutes, que es converteixin en còmplices d'aquesta recuperació del menor. Quin és l'eix de l'afectació de les seqüeles? El sentiment de culpabilitat. Jo destaco que el sentiment de culpabilitat, i això jo crec que és generalitzat a qualsevol maltractament a menors. Qualsevol maltractament físic, psicològic, sexual, té aquest sentiment de culpabilitat. De fet, el fet de patir violència ja comporta un sentiment de culpabilitat, de qualsevol tipus de violència. I jo crec que és l'eix de l'afectació, treballar sobre aquest sentiment de culpabilitat. L'últim moment d'intervenció de l'oficina seria el programa de suport a l'acte de judici oral que incorpora una preparació psicològica i un acompanyament físic fins i tot en l'acte de judici. Implica parlar, explicar-li al menor amb un llenguatge que entengui, fins i tot utilitzant dibuixos, plastilina, jocs de cartes, el que sigui, per explicar-li què serà el judici, quins agents hi haurà, on estaran situats, com és la sala, com s'ha de dirigir, és a dir, que ha d'utilitzar el seu llenguatge, que és el moment perquè ho expliqui tot i per així evitem que sigui el menys traumàtic possible. De ser traumàtic hem d'intentar que amb la nostra intervenció comenci a cicatritzar aquesta ferida. Aquesta ferida que ha estat reoberta, no oblidem, perquè penseu que poden haver passat 2, 3, 4 o 5 anys. Això és, es torna a reobrir aquesta ferida, per tant s'ha de tornar a tancar, s'ha de tornar a ser possible cicatritzar. Es gestionen diferents mesures de protecció visual, pot ser la sala d'espera prèvia, pot ser la mampara, pot ser la videoconferència, però us torno a dir, és a dir, això està sota del poder judicial, és a dir, el poder judicial en última instància és el que diu si se permite la mampara en aquesta sala o vamos a hacerlo por el sistema de videoconferencia, circuito de vídeo cerrado o no. Aleshores hem de treballar molt aquesta sensibilitat als jutges i jutgesses. Aquest acompanyament, que us deia que pot ser físic, d'una persona que prèviament ja s'ha vinculat a aquest menor, que ja ens coneix i que hem fet una trobada prèvia també amb els pares i les mares, ens constituïm com una figura de suport, és a dir, l'oficina, com a servei, i el professional que assumeix aquell cas i que s'implica en aquell cas, es constitueix en un referent, en una situació molt important a la seva vida, i segurament que aquesta situació no l'oblidarà en tota la seva vida. I nosaltres hem estat allà amb ell, i hem estat allà al seu costat, i després de la declaració li hem reforçat, i li hem reforçat la valentia per haver-nos explicat, perquè són situacions molt difícils, i reconèixer-li el seu coratge. Tot això és importantíssim, això ja seria en el post de la declaració. Durant la declaració, hem estat al costat, evidentment no podem intervenir, no podem dir res durant la declaració, però si hi ha hagut una vinculació prèvia, la meva presència física li dona força, és un empoderament
empoderament amb aquest menor perquè pugui declarar. I per tant, la contenció després de la declaració també és superimportant. També el feedback als pares i les mares de dir no, és una bona declaració, ha quedat molt bé, perquè moltes vegades no poden ni estar dins de la sala. I ja per acabar, doncs, sí que s'ha comentat aquest matí també que hi havia molts tòpics en relació amb la flexibilitat dels menors i que no els afecten tant les coses, i jo això ho entenc perfectament, però jo crec que també hem de destacar la capacitat de resiliència que tenen aquestes persones. Aquestes persones petites, no? aquests menors, tenen una flexibilitat i un processament de la informació. Estan molt més lliures de prejudicis i de tòpics i de mites que tots els adults, i per tant poden processar la informació també d'una altra manera perquè aquell trauma no es cronifiqui i pugui ser arxivat com una experiència més, que no el marqui. I voldria acabar només amb una frase, no? Amb una frase una mica d'esperança, no? És una frase que diu si luchamos, podemos perder. Si no luchamos, estamos perdidos. Gràcies. Moltíssimes gràcies. Ara li donarem la paraula a dues companyes de l'equip d'assessorament tècnic civil, que són la senyora Mercè Cartier i la senyora Meritxell Urquí, que totes dues vegades faran la seva intervenció. Gràcies. Bon dia a tothom. Com els meus companys, m'uneixo a les mostres d'agraïment expressades. Per nostre equip és un privilegi poder compartir aquesta taula i aquesta jornada. Bé, la Mercè i jo traslladarem en aquests minuts i de forma molt breu la posició dels menors en el procediment civil des de la perspectiva del Servei d'Assessorament Tècnic en l'àmbit de família. Per qui no conegui el CETAF, em faig una breu descripció per tal de contextualitzar-lo. L'equip està format per treballadors socials i psicòlegs, dels quals la Mercè i jo en som una petita representació. L'objectiu bàsic del servei és assessorar els òrgans judicials, sobretot en procediments de divorci contenciós, en matèria d'informes socials, psicològics o psicosocials, sobre les circumstàncies d'un menor, les relacions parentofilials, l'exercici parental dels pares o qualsevol altra circumstància rellevant a fi que els jutges i magistrats les puguin tenir en compte a l'hora de prendre les mesures legals més adequades a cada família en particular. En tots els casos, l'actuació del servei es regeix pel principi del millor interès del menor, entre d'altres principis. Bé, en el nostre context, habitualment treballem amb famílies en conflicte. Famílies que encara estan encasellades en una etapa de divorci i que els és molt difícil elaborar la ruptura familiar. Adopten o solen adoptar posicionaments antagònics i divergents amb dificultats per diferenciar el rol conjugal del parental i preservar els menors d'aquesta conflictiva. Per això, per aquest motiu, hem de tenir en compte que aquests menors, a banda de patir els efectes d'una situació familiar en litigi, també poden patir els efectes d'una intervenció professional directa. Partint d'aquestes circumstàncies, des de l'equip entenem que cap intervenció amb un menor és inòcua i que d'elles se'n poden desprendre efectes beneficiosos o inclús contenidors, però també perjudicials. Per això entenem que s'ha d'analitzar curosament la intervenció amb aquests menors de cara a evitar la victimització secundària o les multintervencions. Què fem a l'equip davant de totes aquestes circumstàncies? Bé, abans de decidir explorar un nou o un menor, hi hauria uns 5 supòsits bàsics, molt genèrics, pels quals es consideraria contraindicat dur a terme aquesta exploració. El primer supòsit és quan per mitjà de les entrevistes amb els progenitors o per mitjà de les coordinacions externes s'obté informació contrastada i qualitativa suficient per conèixer la situació d'aquell menor i poder respondre a la demanda judicial. En aquests casos entenem que és prioritari evitar la intervenció directa amb aquell menor, més quan sabem
que l'exploració que podem fer no aportarà dades rellevants a la nostra avaluació. El segon supòsit seria aquell en què els pares sol·liciten insistentment l'exploració d'aquells menors, perquè sovint l'experiència ens ha demostrat que són els qui menys capacitat de contenció tenen cap a aquells nens. Ens trobem que són nens escassament preparats del conflicte i que l'objectiu una mica d'aquelles exploracions és fer del que veu els desitjos dels seus progenitors. El tercer supòsit el trobaríem quan és el propi menor que sol·licita audiència o amb el jutge o amb l'equip tècnic. En aquests casos també podem valorar de forma força fiable que aquest nen està escassament preservat del conflicte. Per tant, hem de calibrar molt bé l'objectiu d'aquesta petició abans de decidir explorar-lo o no. En quart lloc, és quan apareixen durant la nostra intervenció aspectes penals col·laterals, és a dir, tenim coneixement que hi ha denúncies per presumpte sexual o maltractament infantil. En aquests casos, en el nostre context, està totalment contraindicada l'explotació i, evidentment, la directriu és derivar als equips especialistes competents d'assessorament tècnic penal. Bé, per finalitzar, el cinquè supòsit apareix en casos de menors que ja han estat sobreintervinguts o que han estat sobreexplorats o que en el moment de la nostra intervenció ja estan sent atesos per altres serveis o institucions. En aquests casos, la coordinació entre serveis és una de les eines principals del nostre equip per tal d'extraure informació objectiva i qualitativa suficient per donar aquesta resposta i evitar la victimització i la intervenció directa amb aquest menor. Precisament amb aquest objectiu volíem donar a conèixer, o creiem que és important donar a conèixer, el protocol de coordinació que es va signar l'any 2008 entre els equips d'assessorament penal i civil. Atès que la llei orgànica contra les mesures d'acció integral contra la violència de gènere atorga la competència de les resolucions penals i civils a un únic òrgan judicial, per mitjà del protocol es va establir que en aquests casos l'assessorament o bé es dugués a terme per un únic servei o bé de forma conjunta pels dos serveis, de cara a garantir el principi d'intervenció mínima des de l'administració de justícia, millorar l'atenció als usuaris per dos equips tècnics del mateix departament, evitar la victimització secundària i aportar des de l'administració una resposta àgil i global que faciliti la presa de decisions judicials. Bé, fins aquí una mica el context. Passo la paraula a la Mercè, que aprofundirà més en les exploracions judicials. Gràcies. Bé, doncs el meu objectiu en aquests petits minuts que compartirem és parlar un tant de l'exploració judicial, de l'exploració de menors des del nostre servei, en aquest context que la gent es definia. I en primer lloc, dues qüestions bàsiques. La primera, treballem amb famílies. Família vol dir el primer nivell de socialització bàsica de tota persona i és un dels nivells més similars i íntims. Segona, treballem amb infants. Per tant, material inflamable. Permeteu-me que ho digui així. Un infant és un ésser que depèn d'altres éssers, generalment dels seus pares. I, en definitiva, aquests altres éssers són els qui garanteixen la subsistència. I això és una qüestió que hem de tenir sempre molt present. Per tant, tota acció per la qual aquest infant passa o per la qual aquest infant participa passa inexorablement per aquests adults. Si això ho tenim en compte, ràpidament caurem en que les necessitats afectives són molt importants a protegir. Si pensem, tot infant necessita disposar de vincles afectius. Tenir un vincle afectiu implica tenir experiència de pertinença i aquest sentiment de pertinença portarà a que l'infant se senti estimat. Només sentint-nos estimats podem desenvolupar la capacitat d'empatia. Tot infant necessita sentir-se acceptat i ser considerat positivament. Si ens sentim veritablement acceptats, podrem acceptar els altres i també construir l'autoestima. L'infant necessita ser important per l'altre. I aquesta és una qüestió important perquè genera vincles de lleialtat. I en aquests casos és important veure quines són les delegacions que els adults responsables confien en aquest infant. Estem parlant d'una qüestió de responsabilitat. Si recordem una mica el que ens ha explicat la Txell i ens posem en situació, ens podem imaginar com aquestes necessitats bàsiques, emocionals, que no sempre són considerades tan bàsiques, probablement perquè no són observables, es poden veure compromeses en l'exploració al nostre context.
Doncs és tasca dels professionals pensar en això i també preveure. És aquesta responsabilitat de la qual us parlava. Quan els professionals ens curem, orientant i posem veu, traduint el que expressa en clau d'adults. I els sentiments són expressats de forma molt diferent en els dos mons, en el món adult i en el món dels infants. I a més ho hem de fer de forma molt curosa i en un mateix idioma, entre tots els professionals, perquè si no, en comptes d'ajudar a integrar, el que fem és disgregar. Hi ha moltes coses darrere de les paraules que l'infant expressa. Hi ha en joc interessos i necessitats molt primàries. I el més important de tot és que l'infant ho sap. I ho sap o bé perquè li ha transmès o bé perquè ho capta. Dit tot això, ja sabem una mica en quin tamany ens volem. Quan des del servei prenem aquest tècnic, la decisió d'explicar l'infant, ho fem bàsicament en diversos supòsits. La Txell explicava quins són els supòsits que ens fan considerar-ho quan t'ho hem indicat. Jo una mica ho explico en quins supòsits ho considerem indicat. Un primer supòsit, quan les perspectives que ens aporten els adults mostren un alt grau de discrepància en relació a la valoració que fan de l'infant i també en relació a quina relació han fet els convents. Quan no tenim altres serveis d'intervenció i per tant no podem contrastar dades. Per tant, no sabem quina és la veritat de la situació en què es troba aquella família concreta. També quan hi ha presumpció de danys emocionals en un menor que és necessari. En relació al disseny, coses que hem de considerar. La primera és que hem d'entendre l'infant des de l'estadi evolutiu en el qual es troba. Valorar quina és la tendència del seu desenvolupament, si és evolutiva o si és contrària al creixement. Hem de conèixer quin és el desenvolupament de les funcions superiors d'aquest infant, si ha assumit o no les fites evolutives que pertoca. També hem de saber copsar quines són les característiques pròpies d'aquest infant, quina és la seva idiosincràsia i, en definitiva, la individualitat d'aquest nen. I també hem de saber posar atenció als aspectes metodològics. Com diu Carme Amorós, les estereotipes amb l'abordatge d'un infant són una mostra clara de desinterès i de manca de respecte. I quan em refereixo al mètode, em refereixo que hem de ser capaços de formular-nos i formular amb claredat quin és l'objectiu d'aquesta exploració. Què en volem extreure? Què en coneix l'infant dels motius que ens porten a aquesta exploració? Hem de ser capaços de crear un clima que ens permeti obtenir el màxim rendiment d'aquesta exploració. Crear un espai agradable, un clima d'interès per escoltar i transmetre-ho així. Formular preguntes clares, entenedores, ajustades al que l'infant pot entendre. Disposar del temps necessari. I tenir clar i deixar clar que no és l'infant qui decideix. És molt important desresponsabilitzar. I en aquest sentit, fer el contrari seria posar l'infant en situació d'escollir. Recordem que estem parlant de persones molt properes i molt bàsiques per a la subsistència. Hem de saber prendre casos especials, menors amb especials dificultats, ansietats de separació, amb gran dimensió. I també de simplificar algunes idees al voltant del món dels infants, com per exemple la idea que els infants no menteixen. Mentir pot ser un mecanisme de supervivència, o pensem per exemple en interessos partidistes que poden tenir els adolescents. Finalment, què fem amb aquesta informació? O dit d'altra manera, com reflectim els resultats de l'exploració? I aquesta ha estat i és una qüestió molt controvertida, no resolta avui en dia de temes de família, especialment entre juristes i tècnics, però també entre els mateixos tècnics. Com establim les garanties de protecció a l'infant? Com li evitem per judici si el que expressa es fa públic? Com preveure quina utilització faran els pares d'aquesta informació i com això repercutirà en l'infant? Potser en el debat podríem discutir sobre aquesta qüestió. Hi ha una mica popularment una imatge del més que mil paraules. En la gent plantejàvem acabar la nostra intervenció precisament amb una imatge, amb una petita il·lustració, un esquetx d'una pel·lícula que possiblement molts de vosaltres ja coneixeu, Kramer contra Kramer, que és una pel·lícula de l'inici dels anys 80 que va intentar crear tendència. Nosaltres el que preteníem és donar unes dues pinzellades sobre com entenem des del servei el món dels infants i l'exploració d'aquests. De forma molt més àmplia estem ara treballant en la plataforma de Catalunya sobre un protocol d'actuació de bona pràctica respecte d'aquestes qüestions que esperem poder compartir amb tots els que desitgeu més endavant en una jornada i no acabar sense agrair-vos. En primer lloc, els companys que esteu aquí pel suport, companys i excompanys, perquè n'hi ha alguns, i a la resta de públic per estar aquí i per la vostra atenció. Gràcies.
Se ordena, juzga y decreta que la peticionaria obtenga la custodia del menor a partir del lunes 23 de enero. Que el padre pague el mantenimiento del niño, $400 al mes. El padre tendrá los siguientes derechos de visita: dos fines de semana al mes, una noche a la semana por mutuo acuerdo, y la mitad de las vacaciones del niño. Eso es todo. ¿Y si hacemos? Podemos hacerlo, pero te garantiza nada. Me arriesgaría. Te costará $50. Te daría la realidad de esa suerte. Esta vez es el que paga. Tendré que subirme al estado. Eso sí que no. Eso no puede ocurrir. Muchas gracias, Matamón. Voy a dar un paseo. Molt bé, donarem pas a l'última intervenció de la taula, que es fa des de la Fundació Vicky de Calder, la senyora Joan Maria Josep, perdona, Maria Josep Jiménez, i la senyora Pilar Polo, que són la coordinadora general de la Fundació, la Jiménez, i la Pilar Polo és la coordinadora de la Fundació de la Fundació. Bon dia als que quedeu. Sé que anem a tractar i tindrem com dia el temps. I moltes gràcies per estar fins al final. Bé, nosaltres el que intentarem explicar-vos és una mica també com es treballa el tema de la tecnologia des d'un servei d'atenció. La Fundació treballa, per als que no ho sabeu, en l'abús sexual únicament, i en l'abús sexual que es trobeix a l'entorn de confiança i l'entorn familiar, bàsicament també. Ens interessa molt aportar-vos l'experiència que tenim d'aquests anys, també de treballar amb els menors que són les víctimes, com a les persones del segon del més proper i que tenen la funció de protecció i de cura d'aquests menors. El que farem ara és presentar-vos una mica de dades del que tenim per fer també un enfoc general, i després la Maria Rosa explicarà el tema d'intervenció. Seguint una mica les dades que ha donat el doctor Tantón, nosaltres tenim majoritàriament persones de sexe femení entre els nostres usuaris. Us haig de dir que en els últims 5 anys hem tingut una mitjana de 600 famílies que han passat per la Fundació. D'aquestes famílies tenim persones adultes, perquè també s'ha parlat durant tot el matí, que l'abús sexual és una d'aquestes situacions d'etimologia que és de la infància, que tots gairebé coincidim en què tenen conseqüències de l'edat adulta, i que també tenim bastant clar que moltes persones no poden treballar aquesta situació traumàtica en el moment que es produeix, sinó molt més anys més enrere. Sí que tenim aquest 74% de sexe femení. També sempre pensem que hi ha una situació del menor detector, menor detecció, en casos de menors, i que també les situacions es donen abusos a ella, de barons, perdoneu, i que les situacions es donen abusos en casos d'homes, sempre queda una mica com tapada, no? Vergonya, per què es dirà, per què són nens, per què és un home, i sempre hi ha una situació més social que fa que l'abús als nens, homes, estigui com sigui més difícil d'explicar. També passa amb els mateixos amb els adults. El que sí que tenim de coincidència amb la majoria d'estudis que estan publicats per tot arreu és que la majoria de persones que comencen aquest abús eren homes, en sexe masculí. Durant molt temps, la Fundació treballa bàsicament amb persones adultes, però aquest any passat, aquest any 2009, vam tenir un augment important de demandes de casos de menors. És a dir, tenim un 41% sobre aquests 600-650 casos, que eren casos de menors, a diferència del 29% que hem tingut, per exemple, l'any 2008. Això per nosaltres significa que hi ha també una major sensibilització sobre el tema, que tothom s'està posant les piles que treballen sobre aquest tema, des de moltes dels hospitals, des de la detecció, des de la intervenció, des del món judicial, i això fa que també tots els estaments puguin demanar assessorament, ajuda o compartir o coordinar-nos simplement amb els serveis. Per nosaltres també és molt curiós perquè sempre, quan parlàvem de menors, nosaltres sempre comptabilitzem qui ha fet la primera trucada, no? Qui ha estat la persona que ha fet la demanda. Durant la primera estructura sempre havien estat les mares. De manera curiosa, durant bastants anys, hem tingut 13 pares que feien demandes, no vaig tindre les mares, però el número 13 es mantenia una mica com constant, de manera curiosa. Aquest any passat, l'any 2009, ha estat la primera vegada que el número de professionals ha superat el número de mares que ha de fer la primera demanda. I
jo crec que, bueno, crec que és un punt important per al servei d'atenció de protecció a la infància, crec que val la pena remarcar-lo. Us explico una mica de que nosaltres treballem bàsicament en l'entorn de confiança i l'abús intrafamiliar. I evidentment llavors surten molt pocs casos d'abusos produïts per estrans, no? Però sí que val la pena remarcar que aquest 72% de l'entorn de confiança es produeix a les famílies, val? I que sobretot destaca la figura paterna, un 37%. Nosaltres intuïm i procurem d'explicar aquesta figura paterna tant el pare biològic com el pare de convivència, que pensem que fa aquesta funció de figura paterna. No és menys interessant o important el 33% que es dona de família extensa, inclús els germans. Apareix també la figura de la mare d'una manera més residual. I després tenim un 25% de coneguts, que és aquest entorn de confiança. Tant que siguin coneguts del menor com que siguin coneguts de la família. Amics, veïns, mestres, que podeu ficar tots aquests que van apareixent. Bé, nosaltres entenem que l'expressió de l'abús sexual es produeix a un menor, però que aquest menor no viu sol com un bolet, sinó que viu en un entorn. Primerament viu en una família. I nosaltres sempre insistim que l'abús sexual infantil sempre és un assumpte de família. Sigui la família la maltractadora o l'abusadora o no ho sigui. Perquè què passa? Quan es detecta, es coneix, es sospita d'una situació d'abús sexual a un menor en relació amb la família, es produeix una crisi familiar. Per moltes raons. Perquè com és possible que hagi passat amb la nostra família, però fins i tot, o inclús un membre de la meva família ha estat una persona abusadora, però fins i tot si fos una persona aliena a la família, també és quines decisions prenem ara. I no sempre la família va a la una. És a dir, simplement a l'hora de prendre decisions es pot crear una crisi en la teva família. Això què significa? Que si no donem suport a aquesta família, si no empoderem, si no donem eines a aquesta família perquè faci la seva família tasca protectora cap a aquest menor, deixarem en menors condicions de protecció aquest menor. Per tant, no podem oblidar mai, quan parlem, de treballar amb una víctima que no només treballem amb la víctima, també treballem amb la família d'aquesta víctima. Si deixem la família sola, si no els donem servei, estem ajudant menys aquest menor. I no només això, perquè moltes vegades també ens trobem que l'escola on s'ha detectat estem trasbalsats, que igual els professionals de referència d'aquest menor, per la raó que sigui, se senten en dificultats a l'hora de prendre certes decisions. També s'ha de ser un espai, aquests professionals a l'escola, els companys, els veïns, a qui sigui que necessiti poder entendre el que ha passat. I ja de retruc, que com deia el doctor Finkelhoff, no? Que havíem d'incloure els d'església en tot aquest tema, en el moment que s'està fent una situació d'abús o que es coneix una situació d'abús, potser valdria la pena intentar fer pedagogia del que significa un abús sexual i del que significa per a aquesta família i de retruc la societat potser començaria a sortir de l'església. Una fotografia molt petita per tot el que tenim de les situacions que observem a la Fundació en quant a l'atenció a menors víctimes, a les seves famílies i també als diferents professionals que contacten amb nosaltres. En quant a l'atenció als menors, l'atenció terapèutica que realitzem té a veure amb tres punts principalment. No? Un seria el que és el més evident, no? Treballar les conseqüències, les seqüeles directes que té l'abús amb el menor, i, bueno, i com afectarà aquest abús, afecta els moments que hem tingut aquest matí, no cal remarcar-ho, però bueno, principalment seria el que nosaltres tenim més en compte és la durada i freqüència dels abusos i el lloc que ocupa la persona en la vida d'aquest nen o d'aquesta nena. Després, un altre punt que també una de les grans preocupacions que tenen aquests menors és com respon la seva família. No, això també s'ha començat a parlar en aquesta taula i ens alegrem que se li pugui donar el lloc que necessita la família en el suport d'aquest menor. Els menors normalment la gran preocupació és com respon la família, però sobretot com respon la seva mare. Els menors se senten culpables i no només per l'abús, sinó també pel patiment que té la família en revelar-se la situació de l'abús.
La culpabilitat també és un tema que comentava el Rubén i nosaltres també considerem incidir totalment en més la conseqüència del que tenen els menors i les famílies. I de fet, bueno, doncs, també, no? Que els menors que nosaltres atenem, els que sí que reben un suport familiar i són creguts per la seva família, són els d'aquells que presenten un millor pronòstic de recuperació. I després, tenint en compte el context que estem i els companys que esteu intervenint en tot el procés legal i de protecció, doncs nosaltres el que veiem és des d'aquesta altra banda, no? Que intervenim dins d'aquest procés legal, és que això, encara que sigui evident i ho estem dient, podem constatar que es provoca molta angoixa i que per ells moltes vegades encara en tots els esforços que vosaltres feu per poder-les ajudar a entendre o encara moltes vegades el que no entenen, no és incomprensible per ells. No? A més, també és molt important tenir en compte que temen per repercussions positives que té el delicte cap a la persona abusadora, no? Sobretot tenint en compte les dades que mostrem quan és una persona molt propera a la família o amiga i sobretot quan pot ser un pare o un germà o tal, etc. Amb aquesta situació també augmenta més el sentiment de culpabilitat que ja tenien amb el tema de l'abús i a vegades es poden arribar a retraure de la revelació o a vegades guardar silenci amb l'objectiu sobretot de protegir la figura abusadora, que també és una persona estimada en principi per ells. I també poden arribar a sentir que s'està qüestionant la seva credibilitat. En quant a la intervenció dels serveis socials i la protecció, sobretot quan hi ha una separació de la seva família, evidentment també se comporta molta angoixa més culpabilitat i us poden viure a vegades com un càstig. Per tant, el treball de recuperació que fem amb aquests menors doncs, va amb tots aquests punts, no només amb les conseqüències de l'abús, sinó amb aquestes altres qüestions. Després, en quant a l'atenció a les famílies, que com comentava Pilar, per nosaltres és una base fonamental i a vegades, com també comentava, no? El principi de mínima intervenció, quan no és necessari per a un menor, el que sí que considerem imprescindible és treballar amb la família. El que trobem són dues situacions més diferenciades, quan, especialment per quan hi ha una sospita, que normalment són les mares les que ens fan la demanda en situacions en què el que volen és saber ajudar el seu fill o la seva filla a expressar el que passa, si s'està passant, o a saber quins indicadors els poden ajudar a saber que això està passant. Però les famílies, les mares, normalment tenen molta recança a que hi hagi una intervenció professional en aquest moment, no? Perquè ho diuen com una actuació exclusiva o conscientitzadora pel seu fill o la seva filla. I després, en les situacions en què sí que hi ha una certesa d'abús, ja sigui perquè hi ha una revelació del nen o de la nena o perquè hi ha conservació directa dels fets, els principals temes que els preocupen serien, un, el mateix que comentàvem els menors, la intervenció judicial i els serveis de protecció. Tenen un gran desconeixement i desorientació, curiosament, encara hi ha els esforços que fem tots, no? Perquè no sigui així, i a vegades també s'acaben sentint-se qüestionats com a pares, com bueno, tenint en compte que hi ha el fet de l'abús, com comentava que havia, els dona aquest sentiment de no haver sabut protegir-se. Després hi ha en compte la repercussió que pot tenir el fet de conèixer la resta de la família o els amics el fet que el seu fill o la seva filla hagi patit abús per la por a l'estigmatització i després també un gran temor a que això impliqui un trencament de la família, perquè de fet moltes vegades és així. Després i per últim, i el més important que treballem també amb les famílies, són totes les emocions i el qüestionament que s'han fet com a mares i pares i sentiments com la culpabilitat, la ràbia i la potència i frases que com no em vaig adonar, per com no he sabut protegir el meu fill o la meva filla, queda clar que queda la capacitat de cuidar, la paternitat queda molt tocada i per això intentem enfortir-los i aquest és el nostre objectiu principal a part d'acompanyar-los en tot el procés que s'ha engegat. I per últim, voldríem comentar una miqueta la nostra experiència amb l'atenció als professionals, que primer lloc, bueno, que sí que queda més clar, és que una de les nostres serveis, les nostres funcions, és assessorar i supervisar la forma estacionalitzada a casos concrets o a vegades a situacions doctoses també de sospites per resoldre dubtes i afavorir una correcta intervenció professional. I un altre punt que volem destacar és que el coneixement d'una situació d'abús en un menor
pot provocar dels professionals a vegades reaccions tant de paralització, no saber què fer, o tot el contrari, reaccions precipitades o a vegades de sobreprotecció. Llavors, el que voldria mostrar és que darrere d'aquestes actuacions que estan aquests professionals estan les persones que som cadascun dels professionals, que també ens hauríem de poder permetre reconèixer que també podem sentir impotència o ràbia o tristesa, i a vegades no només per la situació que estem coneixent d'un menor que ha patit abús, sinó també a vegades per les intervencions d'altres serveis que a vegades tampoc entenem i tampoc estem d'acord. I per últim, el que voldríem reflexionar també és que en aquests menors que ja han patit una victimització clara com és l'abús, i això està claríssim, tenim tots molt clar, ens trobem que els professionals que intervenim, que pensem que són molts, potser massa cares per un sol infant, ho fem amb l'objectiu de garantir la seva protecció i per lluitar la defensa dels seus drets. I paradoxalment, en ocasions acabem provocant-nos una doble victimització. Per tant, encara hi ha els esforços i com és aquesta jornada, no?, que hi hagi dels professionals interessats per aquests menors i per les víctimes menors, creiem que hem de continuar reflexionant i treballant molt estretament entre tots i totes per aconseguir realment l'objectiu que ens proposem, evitar les actuacions professionals i aconseguir un veritable treball en xarxa. Moltes gràcies. Contactar. Pues, una vez más, gracias.